Benvinguts a l'Avui Cambrils. Tot just fa 10 anys que es va col·locar la primera pedra del que havia de ser un dels equipaments culturals imprescindibles i importants del municipi. Es tracta, evidentment, del Teatre Auditori, les obres del qual es van aturar el 2010. Per parlar-ne, ho farem des d'una òptica diferent, des de la perspectiva periodística, i ho farem amb el responsable de la revista Cambrils, Lluís Rovira. També passarà pel programa Enrique Arce, president de la Unió de Botiguers, per tractar una de les problemàtiques que sempre es posen damunt de la taula quan comença la temporada turística, i a les portes de la Setmana Santa parlarem del Top Manta, una problemàtica que persisteix en el temps i que encara no s'hi ha trobat cap solució. Com sempre, també repassarem els actes, les activitats, tot allò que no es poden perdre programats pels propers dies al municipi. Així que comencem l'Avui Cambrils ara mateix. Benvingut, Lluís Rovira, responsable de la revista Cambrils. Què tal, com estem? Molt bé, bon dia. Ara ho dèiem, fa 10 anys que es va col·locar la primera pedra del Teatre Auditori, un projecte que es va pressupostar en 12,1 milions d'euros, que estava estructurat en dues fases. Com havia de ser, com ha de ser aquest projecte? Es va presentar, a més, fa 10 anys es va col·locar la primera pedra, era el dia 11 de març, però dos anys abans ja s'havia presentat també el projecte d'aquest edifici, que el presentaven com un edifici emblemàtic, que era l'obra d'un arquitecte renombrat de Barcelona, Ramon Sanabria, i bueno, la presentació es va fer també amb tota la pompositat. Llavors va continuar els tràmits pertinents i llavors vam arribar fins al moment de la primera, de col·locació de primera pedra. Aquest edifici, que es va definir en aquell moment com a, que havia de ser emblemàtic, així es va dir, a poc a poc es va introduir alguna modificació. Allí també havia de ser, a part d'haver-hi un auditori, havia d'haver diferents sales més petites per a altres tipus d'audicions. També havia de ser Palau de Congressos, i l'Escola de Música, que des de sempre l'hem tingut en un lloc una mica precari, doncs també s'havia d'encat de col·locar al voltant d'allí. Es va fer la primera fase, que és a dir, va consistir en aixecar l'estructura de formigó, que és el que es pot veure ara, i la segona no es va arribar a començar, que seria completar l'equipament. Per què no es va continuar fent aquesta segona fase? Quins problemes, quins topalls es van trobar? Aquí, en principi, qui haurien de dir serien els responsables polítics. La qüestió és que es va aturar, quan se va acabar aquesta primera fase, fins i tot, vam estar molt a prop del canvi de mandat, és a dir, això s'estava fent 2008, 2009, llavors cap al 2010 va quedar aturat. En aquell moment, fins i tot, l'Ajuntament va nomenar un director de l'auditori, aquest és un altre dels casos particulars d'aquesta qüestió, hi havia un director de l'auditori quan l'auditori encara estava a meitat. El director aquest s'entenia, bueno, l'oposició en aquell moment també no entenia molt bé, o la gent en general tampoc s'entenia molt bé, quan estava molt lluny de concretar-se a l'auditori, què hi feia un director? Doncs el director, bueno, en teoria, doncs, preparava el que hauria de ser quan estigués en marxa, doncs, la programació i el que sigui. Va estar aquest director un temps en actiu, va quedar aturat, doncs, cap a finals del 2010, si no recordo malament. El 2011 van vindre les eleccions municipals, i bé, llavors ja va quedar completament aturat, és a dir, no sense continuïtat. Va quedar clar, del nou equip de govern va dir que allò no es podia continuar, no hi havia diners, llavors van vindre totes les èpoques aquestes, 2012, 13, retallades, etc. L'entrar el nou equip de govern, el director un mes després se'l va acomiadar, les instal·lacions se les va tancar perquè no quedessin al descobert, i tot i amb això, doncs, si algú veu per fora, doncs, algú hi ha accedit i ha fet pintades, si ofereixen algunes de les parets més vistoses de cara a la Riera, doncs veuen grafits. I bé, doncs allò ha quedat en aquests últims anys d'aquesta manera tancat. És un tema que de tant en tant recurrent de preguntar quan en aquests anys hi ha hagut un altre canvi de govern, què es pensa fer amb l'auditori. La resposta sempre és ho mirarem, veurem què s'hi pot fer. Tot i amb això, clar, recordem que aquesta segona fase en principi eren 6 milions i pico més, i bé, tal amb la situació econòmica que segons ens van explicar hi havia l'Ajuntament, amb un endeutament dels més alts de nivell de Catalunya, etc, doncs
evidentment deien que era inviable continuar-ho. Tot i amb això, hi ha hagut una novetat amb l'últim ple, crec que era, no? De fet, amb el pla d'inversions, no? Que sí, amb l'apartat d'inversions, doncs hi ha la partida aquesta de 7.000 i pico euros, que poca cosa es pot fer, però suposo que és simbòlica. De fet, l'oposició els va preguntar, no?, en aquest plenari, en l'últim plenari, que se'n faria amb aquesta partida, amb aquesta dotació econòmica, què s'hi pot fer amb 7.000 euros? Entenem que és simbòlic, és en el sentit d'obrir una partida, per si, però bé, en principi no s'ha explicat en cap moment. S'ha arribat amb aquest... Quan molt no s'ha donat detalls massa de què s'hi vol fer, s'ha arribat a dir com a molt que s'està estudiant, està mirant quina possible solució, però doncs, en fi, continuem a l'espera, veurem si això és... Però va, estem a finals de mandat, també, ni que falti un any, doncs ja això es considera finals de mandat. Cursa electoral. Se suposa que alguna cosa ens deuran dir, però, evidentment, concretar alguna realització no crec que es faci, en aquest temps, ni molt menys. En els anys previs a la crisi, la tònica general dels ajuntaments, del consistori, era construir grans equipaments. Era necessari un equipament de les dimensions del Teatre Auditori? Perquè, si no vaig errada, tenia una capacitat de més de 500 espectadors. Hauria de tenir. Bé, aquí a Cambrils ens fa falta un equipament amb cara i ulls. Amb cara i ulls o només amb cara sol i sense ulls, si vols. Perquè en aquests moments no tenim pràcticament... És a dir, la situació d'una ciutat d'uns 33, 34.000 habitants, en quant a equipaments culturals per fer alguna escenificació, en aquest moment la qüestió està en una petita sala de 100 i pico de capacitat per 100 persones, més o menys, que és la cripta de l'ermita, per fer concerts de petit format, una sala particular al costat de la parròquia de Sant Pere, un casal parroquial, que potser també hi caben uns 100 i escaig persones, i bé, serveix per fer les obres del grup de teatre La Teca i els diumenges al teatre per la canalla, una cosa de petit format, i ja està. Per tant, és a dir, en la capacitat. No tenim res més. Si l'Ajuntament, quan vol portar una obra de teatre, vol fer un concert, el que sigui, s'ha d'ocupar el pavelló municipal, un dels dos pavellons. Amb la qual cosa també alteres l'activitat esportiva, i a més, segons... com doncs, no ofereix ni molt menys les prestacions de so, ni de comoditat, ni de cap de les condicions per poder seguir una obra de teatre, per exemple, com ha passat algunes vegades. Això és el que hi ha. Doncs, evidentment, alguna cosa feia falta. Si havia de ser d'aquesta envergadura o no, això ja és molt discutible, això aniria a parer de la gent. Si es volia fer l'edifici emblemàtic i haver-hi tots aquests equipaments, bé, si es podia fer, si s'hagués pogut fer, perfecte, però bé, aquí entraríem doncs, a l'apartat polític de dir per què no es va acabar, per què no es va poder fer, suposo que algú et diria si jo hagués continuat s'hauria fet, en fi, tot això són... Suposicions, no? Suposicions. Però el que em deies tu de necessitat, evidentment, fa falta algun tipus d'equipament, com veus en altres poblacions, que ja no tenim. Ja s'han gastat la meitat del pressupost, uns 5-6 milions d'euros, queden pendents dels altres 6. Quin futur té aquest equipament? És a dir, s'ha d'enderrocar o hi ha d'haver... Ja sé que això és una... Com a periodista de la ciutat de tota la vida cambrilenc, una opció és l'enderrocament o l'altra opció és que hi hagi, per exemple, una participació privada per acabar les obres? Jo crec que l'enderrocament seria molt dràstic, jo crec que s'hauria d'aprofitar el màxim el que es pugui. Pensa que l'estructura que hi ha muntada ara, o sigui, de fora veiem les parets de formigó, però és que la caixa escènica ja està feta. És a dir, cap als finals d'aquesta primera fase es va fer una visita d'obres i es va poder veure, es va poder retratar doncs, tot el que era doncs, amb la caixa de l'escenari, amb tota la grada, això ja està fet. És a dir, si només siguéssim una estructura, dius, bueno, la reaprofitem i la reconvertim en una altra cosa. Això està fet. Crec que hauria de passar per aprofitar el que hi ha, si no es pot fer a través de buscar una col·laboració privada, veurem si és possible, fer alguna cosa, buscar-ho. Jo no dic que no ho facin. Ja saps que també la comunicació institucional doncs, flueix com flueix. Una altra qüestió. Parlem d'una altra infraestructura. Ja per acabar, és l'última. Com valora el posicionament dels alcaldes de Mont-roig del Camp, de l'Hospitalet de l'Infant de Salou i també de Cambrils sobre el desmantellament de les vies? Bé, en tot cas, si ara ha agafat... Jo no sé si
també s'ha d'entendre que algun d'aquests alcaldes doncs, té més present que altres, que estem també a finals de mandat, i vol accelerar i vol agafar aquest tema com una mica de bandera. És un tema històric, és un tema recurrent. La cosa és, per què no s'havien ajuntat abans aquests alcaldes i reclamau? Pregunta que se'ls hauria de traslladar. Per què ha vingut ara i més per la insistència d'algú que d'altres? Bé, suposo que per el que he dit abans. En totes maneres, ha sigut un tema el del tren, d'aquests de... difícil d'entendre les postures... Primera vegada també difícil d'explicar què és el que està fent el Ministeri, Foment, saber el detall, tot el que ha arribat a fer. La gent, al final, crec que cada un tenim una idea diferent i al final el que s'està fent és un trasllat de la via cap a la part de dalt. Que si s'ha de preservar aquest o no s'ha de preservar, bé, queda clar que per fer un tramvia, etc. Tot aquí entrem en aquesta dinàmica, però si hagués hagut una postura unitària més forta de tots, de fa més temps, potser la cosa hauria avançat una mica més. En aquests moments, crec que el Ministeri farà, com sempre, el que li donarà la gana, amb els terminis que vulgui, i ja veurem si ho traurà o no ho traurà. Malauradament és que és el que ha fet sempre. Els terminis de la nova construcció, del nou traçat, porten de retard 5 o 6, i no sabem encara, bueno, i ara l'últim termini veurem si es complirà, que seria ara aquest primer trimestre, estem acabant el primer trimestre, veurem si ja funcionen els trens per allí. En fi, jo crec que entrem en aquesta dinàmica. La reivindicació dels alcaldes trobo bé, se n'hagués pogut afegir algun més, suposo, però arriba potser un pèl tard, com ells mateixos van reconèixer amb l'última trobada que vam fer aquesta setmana. No? Doncs Lluís Rovira, moltíssimes gràcies per la seva opinió. Segurament ens seguirem parlant més endavant d'aquestes i d'altres qüestions que afectin al municipi. Moltíssimes gràcies. Molt bé, gràcies a vosaltres. Continuem a l'Avui Cambrils fent un cop d'ull a l'agenda. En l'apartat de l'agenda d'aquesta setmana comencem destacant el torneig internacional de futbol infantil. Cambrils acull el Mundialito des d'aquest 25 de març fins al 31. La competició compta enguany amb gairebé 5.000 participants, repartits en més de 300 equips i 50 països diferents. En l'àmbit esportiu també hem de remarcar el campionat d'Espanya d'Optimist. La competició iniciada aquest dimecres 28 de març s'allargarà fins l'1 d'abril. L'organització calcula que aquest esdeveniment mourà més de 800 persones i comptarà amb unes 150 embarcacions que envairan l'horitzó cambrilenc d'aquesta Setmana Santa. Cambrils tornarà a ser la pista de ball de la competició Iberia Dance Sport. Del 29 de març a l'1 d'abril, el municipi celebrarà per 7è any consecutiu la competició de balls esportius. L'esdeveniment es realitzarà al Palau Municipal d'Esports. Pel que fa als actes religiosos de Setmana Santa, el divendres sant està prevista el solemne i tradicional Via Crucis, el punt de partida del barri antic a les 9 del matí. I posem punt i final a l'agenda d'aquesta setmana amb l'exposició dels tabernacles i desfilada i guàrdia d'honor dels armats. La mostra s'exposarà a la plaça de la Vila a partir de 6:45 de la tarda del divendres sant. Benvingut, Enrique Arce, president de la Unió de Botiguers. Què tal? Com va? Molt bé, gràcies. Avui som aquí per parlar del Top Manta, per veure com es pot combatre una vegada més aquesta problemàtica. I la Generalitat ja ha engegat la campanya que va començar l'estiu passat, que és no t'enganyis, no només compres un producte fals. Com d'efectives són aquestes campanyes? El Top Manta, el meu tema favorit. Ai. A veure, bueno, no és de l'any passat, no és de l'any passat, és de hace dos anys. És de fa dos anys ja, la campanya. Efectiva, jo penso que no. Penso que no perquè, bueno, pues, la gente de aquí, cuando recibe un folleto de estos, estamos acostumbrados por la idiosincrasia local, bueno, ¿qué me van a decir estos? Y va a la basura. Y la gente de fuera, el extranjero, que viene de países nórdicos, serios, etcétera, pues supongo que cuando la ve dice, ¿dónde me he metido? ¿No? Porque es lo lógico, lo que pone aquí es bastante lógico, ¿por qué me lo recuerdan? Entonces, bueno, ¿hasta qué punto es efectiva? Pues yo creo que la efectividad es mínima. ¿Hay que hacerla? Supongo que por lo políticamente correcto de estas cosas, pues las instituciones pues tienen que hacer algo, tienen que parecer que hacen algo, pero esta concretamente no es muy efectiva, esta campaña, a nuestro entender. Des de la Unió de Botiguers, quines accions duran a terme en aquesta campanya? A les portes de Setmana Santa, a les portes de la temporada turística, quines accions tenen pensat implementar per fer-hi front?
Bueno, a ver, desde la Unión de Boutiques nos adaptamos a lo que hacen las autoridades, porque nosotros no tenemos competencia como asociación ni como colectivo de hacer nada contra una cosa así, ¿no? Se tiene que actuar pues la policía, tiene que actuar los ayuntamientos, la Generalitat, incluso el gobierno del Estado con algunas deportaciones, ¿no?, que se podrían llegar a hacer en caso de encontrar gente sin papeles. Pero como no es nuestra competencia, nosotros lo que hacemos es ponernos a disposición de las autoridades. Dicho esto, ¿qué cosas se debieran de hacer y qué cosas no se debieran de hacer? Pues bueno, como decía Einstein, ¿no? No esperes un resultado diferente si siempre haces lo mismo. La campaña que hemos hablado, la haces, resultado es el mismo, que es ninguno. Una cosa que sí que estaba funcionando y funcionó muy bien durante el año pasado concretamente fue el tema de pues, cortar el tráfico de personas al Cap Sant Pere durante las horas álgidas de la venta ilegal con el dispositivo policial que pues, ponía Mossos de Escuadra y tal. Sabemos evidentemente que eso es primero, es un coste inmenso a nivel de personal, horas extras, bueno, gente que tenía que estar allí, porque es un desplazamiento, un servicio que hacen específico para esto y cuesta un dineral, pero sí era efectivo. Es decir, damos un cartel para que no compras, nadie hace caso. Si se intentó multar hace 2 años, se hizo una prueba piloto, no funcionó porque la gente se echó encima y se echó para atrás la prueba. Y se consiguió con esta medida de, bueno, una transacción económica no se produce si no hay comprador o si no hay vendedor. Como el vendedor es una constante, pues bueno, vamos a hacer que el comprador no esté. Es decir, le cortamos el paso y no puede entrar. Al final el vendedor se aburre y se va. Esto estaba dando muy buen resultado hasta el fatídico 17 de agosto, que pasó lo que pasó. Y como es lógico y no puede ser de otra manera, los Mossos se tuvieron que ocupar de lo realmente urgente e importante, ¿no?, que era en ese caso asistir pues, a la seguridad de todos, que bueno, que eso es vital también. Els hi han comunicat, no sé si s'han reunit amb autoritats i amb policia, amb cossos policials, per a veure quin serà el dispositiu d'aquesta temporada. No, normalment es fa després de Setmana Santa, un poc abans de l'estiu. Normalment se fa una reunió i el que te van a dir és pues, farem la campanya de los folletons i a veure aquest any què es fa con el tema del dispositiu, que és el que nosaltres pensem que és el millor. Per tant, consideraria que seria una bona opció seguir implementant aquesta acció de... Sí, por supuesto, por descomptat, sí. A nivell de xifres, quin impacte té en el comerç local? No sé si ho poden quantificar, si és quantificable o no. És difícil, és molt difícil perquè nosaltres no manegem dades de lo que ven cadascú i a part a Cambrils hi ha altres associacions, hi ha un munt de comerç que no està associat, molt de comerç, de fet hi ha 3 associacions i segons l'estudi que ha fet l'Ajuntament, que està fent l'Ajuntament, el 20% sol està associat. En les 3 associacions, el restant 80% no perteneix a cap associació. Què fa falta? Fa falta més voluntat política, més voluntat policial, més unió entre municipis, per exemple, entre Cambrils i Salou, que és un dels punts conflictius. Què és el que seria convenient? Jo penso... Clar, a veure, jo soc de los que primer miro dins de mi, no? Jo soc responsable de moltes coses i el primer que hem de fer cadascú és mirar dins de nosaltres mateixos. En aquest cas, jo penso que la clau de tot està en el que hem dit abans. Una transacció econòmica no se produeix si no existeix un comprador. No existeix. Què passa? Si cada persona és conscient de lo que està fent quan compra en un lloc d'estos, doncs lògicament no hi ha res més que fer, s'avorririen. I per erradicar aquest problema, és a dir, són els manters els culpables, són les màfies, són els compradors? Clar, és que manters, màfies, sona tot com, a veure, manters, culpable, doncs culpable és el que normalment és el que cometeix el delicte, no? Normalment.
¿Qué pasa? ¿Màfies? Pues és possible que hi hagi màfies, és possible que hi hagi gent que està treballant per la seva compte. El que sí que és clar és que, a veure, tota aquesta gent finalment se l'ha de regularitzar d'alguna forma. Avui ser autònom són 50 euros al mes el primer any. Poden fer... La clau és si ells volen ser legals, que és que en la il·legalitat jo penso que visquen molt bé. Ara, quan arriba la temporada, molts d'ells venen del Senegal i no venen en patera, venen en vol regular. Estan aquí treballant uns mesos i quan acaba la temporada tornen al seu país amb els diners d'aquí a vivir allà l'hivern molt millor que el que vivien aquí, lògicament, perquè el diner d'aquí, els diners d'aquí, allí condueixen molt més. Per tant, estem lluny de trobar-hi una solució. Jo penso que sí. Jo penso que sí, però la solució ve de la mà, jo penso, de cada un de nosaltres. A l'hora de dir, jo quan jo vol anar al metge i vol que m'atenen, jo vull que la policia tingui medis, tot això se paga d'impostos i aquesta gent no paga impostos. Ara ha dit aquesta setmana els de Podemos, Iglesias i el Chenique van dir que se despenalitzaria. Despenalícese a todo mantero que se le coja infraganti y su beneficio sea menor a 400 euros. Yo voto, pero que sea para todos, o sea, que no se hagan discriminaciones con los de aquí. Es decir, que cualquier empresari, cualquier persona que gane menos de 400 euros al día, que se le perdonen los impuestos y que no sea delito no pagarlos. Entonces, a ver cuántos quedan pagando impuestos. Ah, importante, que a la primera retallada de impostos, el primer que es retalli seran els sous dels polítics. Doncs, Enrique, moltíssimes gràcies per ser avui a l'Avui Cambrils i ens seguirem parlant. Val, gràcies a vosaltres. Doncs fins aquí l'Avui Cambrils d'aquesta setmana. Moltíssimes gràcies per la seva confiança i que tinguin bona Setmana Santa. A reveure.